projectes reindustrialitzadors per a les fàbriques de Lloseta i Gádor que permetran la continuïtat d'aquestes plantes que no necessàriament estaran relacionades amb la fabricació de ciment. A Lloseta Baixa, el Ministeri, els governs balear i andalús, sindicat i empresa, arribaren a un acord per posar en marxa a Lloseta 8 projectes, alguns dins la mateixa fàbrica i altres en col·laboració amb empreses externes. La ministra d'Indústria, Reyes Maroto, i el conseller Iago Negueruela informaran dels detalls d'aquests nous projectes el pròxim 8 de gener a Palma. En todo caso, un acuerdo satisfactorio, como así hemos señalado todas las partes que hoy estábamos, y yo creo que pues, se demuestra que el diálogo da sus frutos y ahora permite mantener una actividad industrial, creemos que importante, en la zona de Lloseta. El comitè d'empresa es mostra satisfet amb l'acord, tot i no conèixer els detalls de quines seran les tasques a desenvolupar, i esperen que l'ERO, que s'ha tornat a activar, tingui un impacte lleu sobre el centenar de treballadors de la planta. Entenem que no serà 100% de tota la plantilla, perquè si ja diu que vol seguir mantenint el que és la venda comercial, la part de venda, secadora, bàscula de Lloseta, que aquests departaments no s'hauran afectats. És a dir, aquests departaments hauran de seguir fent feina i potser s'hauran d'incrementar, d'acord que tot haurà de circular per altre lloc, no només de fàbrica. La planta de Lloseta no fabrica ciment des de la setmana passada i no ho farà mai més. Projectes reindustrialitzadors per a les fàbriques de Lloseta i Gádor que permetran la continuïtat d'aquestes plantes que no necessàriament estaran relacionades amb la fabricació de ciment. A Lloseta Baixa, el Ministeri, els governs balear i andalús, sindicat i empresa, arribaren a un acord per posar en marxa a Lloseta 8 projectes, alguns dins la mateixa fàbrica i altres en col·laboració amb empreses externes. La ministra d'Indústria, Reyes Maroto, i el conseller Iago Negueruela informaran dels detalls d'aquests nous projectes el pròxim 8 de gener a Palma. En todo caso, un acuerdo satisfactorio, como así hemos señalado todas las partes que hoy estábamos, y yo creo que pues, se demuestra que el diálogo da sus frutos y ahora permite mantener una actividad industrial, creemos que importante, en la zona de Lloseta. El comitè d'empresa es mostra satisfet amb l'acord, tot i no conèixer els detalls de quines seran les tasques a desenvolupar, i esperen que l'ERO, que s'ha tornat a activar, tingui un impacte lleu sobre el centenar de treballadors de la planta. Entenem que no serà 100% de tota la plantilla, perquè si ja diu que vol seguir mantenint el que és la venda comercial, la part de venda, secadora, bàscula de Lloseta, que aquests departaments no s'hauran afectats. És a dir, aquests departaments hauran de seguir fent feina i potser s'hauran d'incrementar, d'acord que tot haurà de circular per altre lloc, no només de fàbrica. La planta de Lloseta no fabrica ciment des de la setmana passada i no ho farà mai més.